Benvinguts al Friki Online càpsula 318. Ens anem a la cúpula i ens anem a una reedició d'una autora contemporània que ho està patant molt amb tot el que està fent, que és Tillie Walden. Quina és la reedició? En un rayo de sol. En un rayo de sol, primera part, aquesta història que va fer després de Piruetes, l'obra que la va portar a la fama, doncs va fer aquesta obra de ciència-ficció. Dividida en dos volums, dos totxacos, és una història de ciència-ficció, com bé dic, intimista, ambientada en un món matriarcal on no hi ha homes, només hi ha dones, i ens explica un arc argumental dividit en dos temps, en dos espais temporals diferents. Una noieta, entra a treballar en una nau que es dedica a recuperar edificis flotants. Tot envoltat en un món que anirem coneixent a mida que anem avançant. Per l'altre cantó, temps enrere, aquesta noieta havia ingressat en una escola on farà una amiga. Aquestes dues històries, amb diàlegs mundans i senzills, però dins d'un univers creat que per nosaltres el anem descobrint a mida que avancem, ens aniran portant cap a un final realment potent, melancòlic. És un llibre molt melancòlic, ja us ho dic ara, molt melancòlic, però molt bonic en tots els sentits. Ara veurem els dibuixos. I està molt ben narrat, amb molts silencis, amb molta narració visual i amb uns diàlegs quotidians que ens treuen d'aquest entorn fantàstic, estrany, que anirem descobrint a mida que avancem la història. Primer volum, ja us dic, amb un final que ens deixarà moltes ganes de saber què passa. Com podeu veure, variacions de colors, tant per passat com per present. Ja veurem aquí algunes pàgines que veureu molt aquests canvis espectaculars, i amb una edició que està molt bé, com ens té acostumats la cúpula, amb aquesta tapa rústica i amb aquests lloms. Properament parlarem de la conclusió d'aquest àlbum en un rayo de sol de Tillie Walden. Salut i a llegir còmics!